quan tu connectes amb la teva pròpia veu, tot això es comença a transformar i es comença a... Per mi, la paraula sanar és ambigua, perquè no crec que mai serem tot. Però transformem, evolucionem, creixem i ens anem fent els aprenentatges que hem d'integrar en aquest moment de la nostra vida. I amb la veu podem, i amb el so i amb la vibració, podem treballar en llocs subconscients que no accedim amb la lògica, que no accedim treballant amb la mentalitat. I tu que també fas coaching, no? Et donaràs compte que està molt bé entendre les coses des de la lògica, no? Pues com una teràpia, com una psicologia, com parlat. Però la informació s'emmagatzema al cos. I si no accedim al cos, a mi de què em serveix entendre alguna que em passa si en realitat no ho estic integrant. Llavors, amb el so podem fer aquesta integració des d'un altre espai més amigable.